Bon dia, joves de moda. En aquesta ocasió, al Trinxeraire hem viatjat fins a la comarca del Montsià, al municipi d'Amposta, concretament al Poblenou del Delta. Voleu conèixer una mica més d'aquesta zona tan meravellosa del territori català? Doncs som-hi, trinxeraires! Amb una mica menys de 300 habitants, Poblenou del Delta es destaca com un dels 4 nuclis de població d'Amposta. És un nucli urbà de nova planta, amb una estètica molt particular de casetes blanques amb un pati interior al mig i carrers ajardinats i amb palmeres. Tenim entès que aquest poble té una història una mica curiosa, els seus orígens. Ens expliques més o menys? Bueno, té a veure amb el tema de la colonització. Al voltant dels anys 50, en Franco va readjuntar, diguéssim, les personetes que vivien en barraques, en casetes al mig del camp, per generar pobles on tenia una església, una escola i tenia tothom a puesto. No donava gaire importància que fos un lloc que igual no era el millor lloc per construir un poble, no? Que és el que ens va passar aquí una mica a Poblenou. I a Lleida també, perquè de fet a Catalunya hi ha 4 pobles iguals, que són Sucs, Gimenells i el Pla de la Font, que estan a la franja de Lleida, on jo soc nascuda a Sucs, i després el Poblenou del Delta, que es deia Villafranco del Delta. I totes les cases tenen una forma més o menys similar? Sí, amb patis interiors per poder tenir els animals, llavors, o guardar les collites, en aquest cas aquí al Delta l'arròs, perquè primer estava als sequesos per secar-lo bé i després de guardar-lo a les cases, amb els animals, les gallines, el bou o el que necessitessis. Sí, tenia dies que li donaven una casa i un tros de terreny, no? Sí, quan tu arribes... La cosa de Franco era que tu quants germans tens? Quanta gent sou a casa? Nosaltres som 8 germans, un pare, una mare, un avi i una àvia. Us donarem una casa, almenys a Lleida funciona d'aquesta manera. Us donarem una casa on capigueu tots i unes terres també grans com la casa, vinculades per contracte a aquesta casa, que això no es podrà vendre mai per separat. Això ha canviat, però abans era això, no? I eren unes terres i un hortet, i aquí al Poblenou també. Hi ha moltes cases que tenen el soto, que li diuen, que és com un hortet, amb una caseta d'aquestes petites de peros, i després igual els camps, els jornals d'arròs. Som davant del museu La Casa de Fusta. La Casa de Fusta és una de les construccions més emblemàtiques del Parc Natural del Delta i va ser construïda per un grup de caçadors benestants de Barcelona atrets per la quantitat d'aus que hi havia en aquesta zona. Actualment és un museu on s'hi troben la majoria d'espècies que habiten aquí al Delta de l'Ebre. Davant del museu La Casa de Fusta hi trobem la Bassa de l'Encanyissada. La Bassa de l'Encanyissada està formada per 3 llacunes, la de l'Encanyissada, la de la Nòria i la del Clot. I amb unes 900 hectàrees aproximadament és la llacuna més gran del Delta de l'Ebre. Des d'aquí es poden observar la majoria d'aus que viuen al delta. L'arròs ha estat i continua sent el producte que millor s'adapta a les condicions del delta. En els últims 150 anys, el cultiu de l'arròs ha determinat el paisatge d'aquesta zona. Anem camí de trobar-nos amb l'Àlex. L'Àlex és president de la Cambra d'Arrossers del Montsià i ens explicarà una mica com funciona tot el tema del cultiu i la sembra de l'arròs. Quin és el procés de l'arròs des de la sembra fins a... Bueno, ara estos dies estem preparant el terreny. Normalment el terreny el treballem al mes de març i el mes d'abril, però com hi ha hagut aquestes pluges tan grans que hi ha hagut, hem començat a treballar la terra a partir de l'abril. Hem perdut un mes. I ara anem una mica retrasats. Ara, tal dia com avui, hi haurà potser aigua dins els camps. Se sembra per l'aigua i se sembra també amb sec. Amb sec. Com se sembra el blat o això. Això es va fer perquè, no sé si sabeu, aquí al Delta va sortir una plaga que es diu el cargol poma. Ah, sí, ho he sentit. Llavors, el cargol poma s'activa quan se solta l'aigua. Una vegada solta l'aigua és quan el cargol poma s'activa. I clar, si el sembres en sec, l'aigua no la tires fins que l'arròs ja té 2 o 3 fulles. El cargol poma es menja
l'arròs que acaba de sortir, el més petitet. Quan ja té 2 o 3 fulles ja no se'l menja. Llavors, quasi estem parlant d'un 50% de la zona del delta sembrada en sec i un 50% sembrada amb aigua. Quin percentatge aproximat de l'arròs que es cultiva aquí al Delta es ven a Espanya, a l'Estat, més o menys? Bona pregunta. Clar, aquí fem una varietat que és l'arròs semiperlat, que és un arròs que és així, que és llesós. Llavors, aquest arròs normalment va tot al mercat espanyol, o sigui, no va fora. Llavors també cultivem algun gra de tipus llarg, que això sí que va a Europa i per Espanya també se'n ven alguna. Això et volia preguntar quants tipus d'arròs es cultivaven aquí. Aquí se cultiva bomba, se cultiva el semiperlat, se cultiva algo de llarg, sí, normalment sí. La majoria de denominació d'origen protegida. I actualment quants productors d'arròs hi ha aquí al Delta? Jo a la cooperativa ara mateix tenim 500 productors. 500 productors. La cooperativa més o menys s'endú 1/3 de la terra del Delta. O sigui, si multipliques per 3, siguin 1.500 pagesos. La majoria dels terrenys aquí són per cultivar arròs? Sí, aquí sí. Sí, oi? 100%. Tot el que veiem aquí és que realment no es pot fer res més. O sigui, aquí pel tipus de terreny que hi ha i per la salinitat que hi ha al terreny, o sigui, l'únic que es pot fer és arròs. I una última pregunta. Com veus l'estat del Delta actualment? I el futur del Delta? Aquí el tema de l'aigua és molt important. A veure, enguany serà un any molt bo, ha plogut molt, gràcies a Déu, els plantans estan plens i suposo que tindrem aigua fresca i bona per poder portar a cap la collita. Però, clar, això no serà tots els anys. Llavors hem de mirar molt bé com se distribueix l'aigua, el caudal ecològic que arriba a tot el delta, perquè aquí no només viuen els pagesos, ni l'arròs, o sigui, aquí hi ha un ecosistema que necessita aquesta aigua. Llavors, per això s'ha de mirar molt bé com aquesta aigua s'utilitza i en temps de falta d'aigua que aquí ne pugui arribar d'alguna manera o altra. Jo crec que és això. Jo dic que l'arròs utilitza un 30% de l'aigua que arriba. Tot el més se reparteix aquí a les basses estes o va a les llacunes, o és tot un ecosistema que viu d'esta aigua. Ha estat un matí molt agradable, però a aquestes hores la gana ja comença a apretar. I és per això que hem vingut fins al pati d'Agustí, que té una fama ben merescuda pels seus arrossos a la brasa. Aperitiu de la casa. Sobrassada, ens han dit. Molt bo. Per mi això són les pipes del mar. Mireu, nois, gentilesa de l'Agustí, aquests barbarejos frescos, fresquíssims, diu que són una passada. Els provarem. Al final ens hem decidit per un arròs del Delta amb anguila i ànec. L'arròs està al punt, té un sabor intens, és molt bo. No puc dir res més, molt bo. Xapó a lo pati d'Agustí. Veureu que arreu on aneu ofereixen plats amb anguila. L'anguila del Delta hi ha una època que no es pot pescar, que és des de l'abril fins al setembre. Quan consumiu l'anguila en aquests mesos, que sapigueu que normalment és de piscifactoria o si no està caçada furtivament. Et diré dues coses. El primer, que he menjat les millors tallarines i les millors escopinyes que havia tastat mai. Increïbles, molt bones. Merci. Segon, l'arròs d'anguila i ànec, molt bo. Quin és el secret d'aquest arròs? Ne tenim uns quants. Intentem que la paella sigui el prou gran possible per a fer l'arròs el màxim fi possible. Com més fi és l'arròs, més gust agafa l'arròs. Després, el nostre pato és de caça, lo caça el propi jefe. Llavors, la sang se queda dins prensada i el pato queda més fort. Llavors, també li deixa molt de més gust a l'arròs. Molt de carinyo. I el caldo lo fem bastant consistent. Tant lo de marisc com lo de carn, fiquem marisc bo. El producte és molt important, el producte és de la ràpida també, tant lo de marisc com lo del pato, i una miqueta això. Encara que us sembli, no som al desert, som a la punta del Fangar. Ubicada en un entorn natural excepcional, aquesta península ens ofereix unes vistes úniques dignes d'una postal. Vorejant la tenca, que és d'accés restringit, perquè hi ha molts nius d'ocells, hem arribat fins a aquesta platja, on tenim els flamencs super a prop.
Al vídeo no s'aprecia, però som super a prop dels flamencs. El far del fangar és una torre lluminosa que indica als vaixells la proximitat de la punta del fangar. La llum que projecta blanca es veu intermitentment cada 12 segons i té un abast de fins a 12 milles mar endins. Per la seva singularitat i com destaca l'entorn àrid, el far del fangar constitueix un dels símbols arquitectònics i paisatgístics més característics de les Terres de l'Ebre. Llocs com aquest et fan pensar moltes coses, sobretot en què deixem els que venen darrere nostre. Per mi això crec que s'ha de conservar. És una meravella. I res més, amb aquest meravellós paisatge, nosaltres ens acomiadem. Han estat uns dies increïbles aquí al Delta, però ara toca marxar. No sense abans demanar-te que et subscriguis al canal si encara no ho has fet. Ens veiem a la propera. Fins una altra, trinxeraires!